al segon Camí Gos d'Horta. Com l'any passat ha sigut tot un èxit, una bona diada, la gent ho ha passat bé, és un camí curt i que ho faci tothom. El poder col·laborar amb la gent de Galgo 112 i la gent del Perro Verde sempre val la pena. Des de Galgo 112 volem agrair aquesta segona edició del Camigós, una iniciativa fantàstica de la Unió Esportiva d'Horta i que tenim la gran sort de poder col·laborar. És un moment de germanor entre gossos, humans i els barris que esperem que es repeteixi cada any i sigui amb l'èxit i l'acollida que aquest any hem tingut. Donar les gràcies també al Club Esportiu d'Horta per la possibilitat d'estar aquí. Nosaltres el que fem som una entitat de defensa animal, reinsertem gossos a través d'intervencions assistides amb animals a centres penitenciaris. Activitats com aquesta ens ajuden molt a donar difusió i al final que sigui possible aquests somnis que a poc anem construint. Nosaltres amb Ibermascota participem aquest segon any amb el Camigós com a Picard i com estem totalment d'acord amb la filosofia que porten totes les organitzacions, tant el 112 Galgos com el Perro Verde i el Poliesportiu d'Horta, doncs hem continuat participant perquè hi creiem. Vull agrair a tothom que ha vingut per el seu civisme, per la seva manera de fer i per l'estima que se li nota que té en els gossos.